Saqué diapositivas al principio, creo que era antes de que hicieras la presentación, que las emociones reprimidas nunca mueren, están enterradas vivas y saldrán a la luz de la peor manera. Clar, el metge de capçalera, quan se li presenta aquell noi, aquella noia que es troba malament, que té trastorns d'ansietat o una depressió, clar, òbviament, la seva prioritat és evitar el patiment i l'angoixa d'aquella persona, que deixi de patir, i li facilitarà un antidepressiu o un ansiolític, o possiblement les dues coses combinades. I aquella persona, a les dues, tres setmanes, que és el que triguen en fer efecte els psicofàrmacs, es trobarà francament bé. Es trobarà molt bé. I anirà prenent aquests fàrmacs durant mínim 6 mesos. Màxim, no se sap, depèn. Clar, el metge, i tornem al tema d'abans, diguem-ne la màgia dels psicofàrmacs, ha aconseguit donar a aquella persona qualitat de vida, ha aconseguit que no pateixi, ha aconseguit que vagi a treballar, que es relacioni amb normalitat, però és com si hagués ficat un matalàs que tapés traumes del passat. I aquí està, diguem-ne, el gran repte. Mireu, se sap que entre el 60 i més aviat, més cap al 70% de les visites al metge de la capçalera tenen un origen emocional i no físic, perquè el cos s'expressa. S'expressa i, a més, ara se sap d'una manera molt curiosa. No s'expressa de manera aleatòria o fruit de l'atzar. Moltes vegades, quan aquella persona, com tu dius, va al metge de capçalera perquè, diguem, té problemes digestius, el metge li donarà el fàrmac adequat, algun fàrmac perquè pugui digerir bé. Però és molt possible, atenent aquest 70%, que a aquella persona se li hagi indigestat determinada situació. La relació amb el jefe, se l'hagi indigestat un conflicte familiar o social. I aquesta indigestió no és casual que se somatitzi en l'estómac. O aquella persona que la seva somatització és: escolti, doctor, miri, és que em fa molt mal el coll. Vinga, prengui's aquests fàrmacs i veurà com millora. És segur que millora. Però tampoc és atzarós que sigui el coll l'expressió. La gran pregunta seria: I va passant el tapí i el nuvol se vostè potser té alguna cosa atragantada. Què té atragantat? Igual, vostè té atragantat el seu jefe. El té atragantat. El té aquí al coll atragantat. I la persona diu que li costa passar saliva i que li costa la deglució. I li mira el metge del coll, no sé, no li veig res, però prengui's això i segurament millorarà. El que millorarà segurament serà amb ansiolítics, perquè és molt probable que sigui una somatització. Mal d'esquena, el mal a les espatlles. Escolti, doctor, que tinc moltes contractures, que em fa molt, molt mal l'esquena. Mira, uns antiinflamatoris, tal, tal, un relaxant muscular i, òbviament, el segon dia està com una rosa. Però la gran pregunta seria: quin pes està portant vostè a les seves espatlles últimament? Poder no pot amb tot. Estrès, la hipoteca, la feina, la dona que no l'estima, el nen amb molts problemes. Em pesa molt això a l'esquena. I somatitza amb un pes a l'esquena. L'expressió psicosomàtica vol dir que el cos expressa emocions. A vegades sol ser molt espectacular. Jo recordo fa molts anys una dona, una noia, que va quedar embarassada i aquell embaràs no el volia, aquell naixement no el volia ni veure. No volia ni veure el seu bebè, perquè era un embaràs accidentat, el pare, etcètera, etcètera, etcètera. Un embaràs no volgut en absolut. Deia que no volia ni veure. Per determinades circumstàncies no va avortar. Doncs mira, quan va entrar a quiròfan, etcètera, etcètera, va perdre la vista i la va recuperar al cap d'un parell de dies.
el neuròleg, l'oftalmòleg, miraven, caram, és que no veiem res, cap anomalia, ni el nervi òptic, ni res. Però probablement, i subratllo, probablement, era una somatització, perquè no volia veure aquell nen. El seu inconscient, tornem a la diapositiva d'abans, no volia veure aquell nen, que era possiblement fruit de, no sé, d'un horror o d'una situació molt desagradable. No, el volia veure i es va complir. No, el va veure néixer. Bé, això que cauria això últim molt en l'anècdota. Els referents anteriors, que són universals, refereixo que les somatitzacions més universals, quines són? Les respiratòries i les digestives. Metge de capçalera, doctor, escolti, és que no respiro bé, sembla que m'ofego. Ja ho sabem. La primera expressió de l'angoixa és que em costa respirar bé, perquè m'ofego, m'ofeguen les circumstàncies. Visco ofegat, estrès a la feina, no tinc temps per descansar, treballo 12 hores, és que m'ofego. I té símptomes d'ofec. I el metge, clar, farà el que podrà. I clar, ja és lindar amb l'excel·lència que el metge sigui prou hàbil per dir, vagi vostè al psicòleg. Clar, primer ha de descartar. Ha de descartar temes orgànics. I bé que fa. I bé que fa. I habitualment el tema psicosomàtic és l'última opció a contemplar. Bé, aviam. Podeu interrompir-me sempre que vulgueu, eh? Com ha fet la...